Comença una nova edició dels Campionats de Catalunya Universitaris, una competició que s'ha consolidat com una de les fites esportives més esperades per la comunitat universitària. El sentiment d'equip, esforçar-se per aconseguir un mateix objectiu, combatre les adversitats plegats i motivar-se per donar el millor d'un mateix són només alguns dels valors de l'esport que els estudiants posaran en pràctica enguany. I és que l'objectiu dels Campionats de Catalunya Universitaris es fonamenta en impulsar tant la pràctica esportiva com els valors de l'esportivitat. Les competicions de 29 esports individuals se celebraran arreu del territori català gràcies a l'organització de la mà de les 12 universitats catalanes que formen part de l'ECU, l'esport català universitari. Pel que fa a les competicions d'equip, aquestes tindran lloc principalment a la zona esportiva de Vic i a Manresa. També gaudirem de la Unirun, la cursa que s'ha consolidat com un clàssic imperdible pels universitaris. Arribant aquest any a la seva 12a edició, promet moments de retrobament i d'esforç compartit. Com a novetats d'aquesta edició, volem destacar-ne l'Uniclimb, una jornada d'escalada en bloc, així com l'organització de diverses travesses de muntanya i sortides puntuals a la natura. A més, es realitzarà per primera vegada el Campionat de Catalunya Universitari de Kàrting. El Campionat de Catalunya Universitari d'Esquí Alpí, es recuperarà el Campionat de Triatló i es durà a terme una activitat d'hoquei patins. Coordinada l'edició 41 dels Campionats de Catalunya Universitaris per la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, l'objectiu principal serà continuar promovent l'esport, així com els seus valors, entre la comunitat esportiva universitària. Benvinguts i benvingudes als Campionats de Catalunya Universitaris 2026. Preparats per deixar petjada?